hasta el cole y no se escribe Mayre. Pero tú no se escribe Mayre, ¿eh? No, de verdad, ¿eh? Pero tú, que eres un artista, ¿no has tenido la tentación de escriure o de dibujar? Yo siempre eso lo he trobat malament, siempre, ¿eh? Yo también lo he trobat malament. Pero muy malament. Sí, lo he trobat malament, pero yo había hecho alguna cosa. Ahora no diré, no, nosotros no lo hemos hecho. No, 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 i ara, encara ara, quan me trobo o als bancs de fusta, sobretot, amb unes rascades així de Manoli i Titolín, que sé jo, no sé. No, això, a part dels noms, és el tema que és... I a les portes dels serveis públics? També, les portes són entretingudes, aquestes. Veus? Jo sabia que diria una cosa semblant. Jo no faig missatges. A vegades et trobes amb autèntiques filosofades. Sí. Tot depèn de la necessitat. Sí, depèn. O que tinguis més temps per llegir. També et trobes oferiments de carinyo i d'afecto. També de tot, eh? El de nois s'ofereixen? El de nois no ho he vist mai. No, frases. Frases i corets i coses. No, i frases ingenioses, a vegades. Vale, és un bon moment per a la inspiració també on va tenir. Doncs jo de totes maneres estava parlant d'escriure, no estava parlant d'agafar un cútex i marcar les jo també sempre dic, això solament pot passar a Nord-Amèrica. Ah, que els ha empresos... Ah, bueno, sí, perquè són molt showmans, també. Sí, però, i clar, la nana deia, a part que no va parar de plorar des que la van emmanillar, evidentment, clar, diu que era innecessari perquè passava pels passadissos de l'escola i tal, i què has fet, què has fet? M'he escrit el meu nom i el de dos companys a la taula, bueno, ves. Ara, que jo et dic una cosa, escriure amb llapis i esborrau, mira, està malament fet, però hi ha un remei. Però enganxar xiclets a sota de... Això són paraules majores. No ho feu perquè fa molta mania. Sí, això fa mania, eh? Molta. Vinga, doncs ja... Això és presó, també, eh? Això és presó, això és perpètua. Perpètua, no? Sí, quasi. Va, una de les teves notícies i després un vídeo de l'Armengol. Vinga, som-hi, ja ho tenim tot endreçadet, doncs això. Us heu fet mai dieta? Per a primar? No, per a primar no. Bueno, segur que quan els metges sempre diuen... Sí, me duren poc, les dietes, a mi jo no tinc paciència. Però sí. A mi a vegades també de diumenge a dilluns. Sí, jo començaré demà, sí. Del plantejament al dilluns, bueno, la setmana que ve. Doncs ara el millor que podeu fer, si voleu treure-vos d'aquí un temps començarà l'operació biquini, doncs en comptes de ficar-vos a dieta, el que podeu fer és anar de vacances o uns dies, almenys dues setmanes ha de ser, a la muntanya. Perquè un estudi de la Universitat de Múnich ha fet una prova amb 20 homes obesos d'uns 105 quilos de mitjana més o menys i han estat dues setmanes mínim a la muntanya uns dies i es veu que han comprovat que perdien ja de per si sense fer dieta i no els deixaven fer exercici físic fort, doncs han perdut un quilo i mig aproximadament, varia segons la persona. I això ho expliquen, que és perquè l'aire, quan menys quantitat d'oxigen té, activa el que és l'hormona que es diu leptina. La dic perquè és fàcil de dir, leptina, i no me'n callaré, però si no, no la diria. Doncs activa aquesta hormona que és la que controla les ganes de menjar. Llavors, menges menys i tal. Mira que la muntanya se menja bé, no? Mira. I a més amb el fred te convida al costat del foc a terra a menjar una mica de fruita seca, pipes... No, jo crec que el que convides al brou calentet. Aquelles olles barrejades i el tema dels embotits i tot això, que a les muntanyes són espectaculars, això és colesterol, sin embargo. Sí, no sé, a Alemanya, al Pirineu d'Alemanya, no sé si mengen això també. Clar, perquè no crec que vinguessin al Pirineu d'aquí de Lleida. Si no, ja te dic jo que no haguessin... Si venen aquí amb el xolís, tot... No, que haguessin perdut ni el quilo i mig ni res. Veiem un vídeo de l'Armengol? Sí, doncs compartim un d'aquests vídeos que moltes vegades fins i tot donen la volta i ens tornen a arribar després d'un temps. Aquest no és el cas, aquest encara no ha donat la volta, però no sabem quina serà la seva història. Maribí, no l'has censurat? Això era de consum mig privat. Aquest te l'envia a casa. Això era per tenir una mica de cuidado quan surts al carrer.
Això és el que no, pot passar. No, és això, no, clar. S'ha acabat, ja s'ha acabat. Sí, sí, però sí, això no era. De... Crec que no era per al programa, això. Que no era per al programa? Jo era un missatge perquè s'ha de tenir anar en compte amb el tema de la beguda, no? Perquè pots tenir accidents. Però, claro, jo no sé, bueno, no, si tu ets la... Per ser Armengol. Perdona, Mariví, porta els pantalons baixats? Els pantalons baixats. No sabem si li ha baixat el gos, això no ho sabem. Per cert, has comprat la teva paraula? Et vas disfressar? No. Et vas disfressar? No, no. I tu, Lorena, tu estàs treballant, no? Jo sí, estava treballant. Jo també estava treballant. Jo estava treballant. Tu sí que has portat el... Jo no estava treballant i he portat la disfressa. Pues doncs pues vinga, compartim. Bona, jo no... Compartim la disfressa. A veure si endevina on anava. Sí, clar, jo t'he portat la foto, jo he complert. Tu sí. Ah, pues, no, ho va dir, d'astronauta. Ah, d'acord. Sí, és que me van dir que anava de pintora. Ai, durant l'any. Veiem-ho, sí, veiem-ho. Sí, astronauta pintora. Sembla un Michelin. Ara no, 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 molt de fred, eh? Què, què us sembla? I te'l vas fer tu? No. La gorra? No, la gorra ja me la donava feta. No, no, no. La veritat és que vaig tindre molta ajuda. Estafa la... El nom de la comparsa. Ah, molt bé. Ara anem cap a fer-la i tot. Sí. Escolta'm, una cosa. Guarda-la, aquest. Que l'aprofitaré jo alguna. Sí, sí, per il·lustrar algun reportatge així. De... No sé. Sí, doncs sí, escolta, jo vaig anar molt calenteta. Us puc dir que no vaig passar gens és de fred. És el que s'ha de fer. Però gens, Que feia fresqueta, dissabte. Sí, sí, feia fresqueta. Però de veritat que no clar, no vaig dir fred. Bé, clar que sí. Pues jo te l'agafaré alguna. Sí, el guarda? Alguna que d'acord, treballi, doncs guarda. La motxilla molt xula, la que portàvem, no es veu la fotografia, però la motxilla molt xula. Que ho deixem aquí. Ah, sí? Sí, perquè, escolta, tenim molta cosa a fer i... Escolta, no sé què faig jo aquí enviant vídeos. T'han posat un vídeo i no era el que volies que posessis. No, perquè era de consum privat. M'has de fer allò de... para consumo privado. Claro, però que això és una mica fort. Ho deixem. El nostre programa... Un programa de mira, tu pensa que la setmana infantil. Que ve ja tenim la feina feta. Mira, aquí tenim un altre, què et sembla? Aquest, Lorena, per tu, per mi. Tot i així que la Lorena condueix superbé, Això com la bosseta aquella, no? Exacte, és el mateix, què et sembla? Ojo el traje. A més, exagerat, perquè mira que aquest cotxe... No aniria malament, El cotxe aquest jo no sabria portar. Jo crec que m'acostumaria. Si se plega així, sí. No, ho deixem aquí, de veritat, gràcies. Fins la propera. Parlem de música, però serà després de la publicitat.